Hola! Avui he decidit anar a caçar bolets. Sí, caçar, amb una escopeta i l'altre us explico després. Per caçar-los anirem al bosc, per suposat, perquè si no els podria anar comprant a una botiga. Comencem! All the way in the back, with a tree on my lap. All the boys like to ask me what you doing with that. Yeah, you say you love me, I ain't fooling with that. They ask me how I keep 'em and I keep 'em back. A buscar bolets! Us he trobat. No us moveu. Manos arriba. Això són bolets. Setes, en castellà. Bé, ara us ensenyaré com arrencar-los. Molt fàcil. Tu, amb una L d'autoescola, que no direm el nom, doncs, talles per sota. No, per sobre. Així ja els tens trinxats per fer la sartén. Quan els has ben triturat, després els agafes i... Bé, avui perquè m'he deixat la paella, però si no ja la porto i així ja els tinc llestos per casa. És molt pràctic, això. I així tens una mica de fulles que et fan com a complement. Veieu? I ara, cap a dins la maleta, perquè a mi els cistells no m'agraden. Què va, anar? Hi cap una merda, hi cap. Mira aquí tot. Hòstia, que hi ha formigues! Mira, formiga de formigues vermelles. És normal que no pugui sortir? Que la foto! Bonics, veniu a mi. Una ceba! Bé, ja som al cotxe. I amb uns 4 boletets, anem a fer una truiteta, pum, i ale tu. I fins aquí el dia caçant bolets. I fins allà el vídeo d'avui. Hola! Tigers.